havíem dedicat els últims minuts a parlar sobre aquest ple de la pobresa i el Jordi, amb tota la raó, em diu jo també vull dir una cosa. Molt ràpidament, perquè a més després també fer un apunt sobre una defensa sobre la política. És molt fàcil en moments de crisi i d'un debat sobre la pobresa llançar-se sobre els polítics, i tots en som conscients. Jo subscric el que dius tu sobre el fet que els polítics a vegades no s'avancen, no s'anticipen prou, no són prou imaginatius a l'hora de trobar solucions reals. Estic d'acord també amb el que diu la Núria, que un ampli consens en segons quines mesures al Parlament hauria estat desitjable, tots estem d'acord amb això, però després ve la segona, i és que ara mateix la consellera de Benestar Social de la Generalitat de Catalunya és un drama. A l'hora de la realitat, és un paperot espantós. Per què? Doncs perquè al mateix temps que estàs intentant pal·liar el tema de la pobresa, la vida continua. Com que la vida continua, fa falta carreteres, fa falta escoles, fa falta... D'on es vol retallar per poder aconseguir això? Prendre aquest tipus de decisions és dificilíssim. Jo només voldria, com també feia abans el Joan Manel, reivindicar el fet que aquells polítics que no actuen sobre la ideologia i no s'enroquen amb jo soc d'esquerres o jo soc de dretes, sinó que es fixen en la realitat, amb allò que realment es pot fer, una reforma laboral, per molt que no t'agradi, no es fa per fotre ningú, no es fa per perjudicar la gent, es fa perquè es creu que és una solució... O per beneficiar altres. Es fa perquè es creu que és la solució per dinamitzar l'economia, sigui equivocadament o encertadament. Jo crec que es fa sota els dictats d'algú per guanyar diners. Ara has obert un debat i t'he demanat que tanquéssim. Alguns guanyen més calés, alguns ara amb la reforma laboral estan guanyant més calés que els que guanyaven abans. Si voleu, entreu a valorar-ho, però no estic dient això. Es pot opinar a favor o en contra de la reforma laboral. El que dic és que els polítics que l'aproven no ho fan per fotre ningú. Ho fan perquè creuen que és la millor manera per dinamitzar l'economia, res més. I aquí faig la meva defensa de la política, que és dir, escolta... fas una defensa moral. No, o defensar segons quins sectors no de la política, estàs defensant els que van votar a favor de la reforma laboral, que és diferent. Depèn de quins sectors productius. Es poden gastar els diners en una cosa o en una altra. Hi ha partits que creuen que d'aquesta manera es dinamitza l'economia i altres partits que creuen que és millor gastar-los en protegir el desfavorit. Bé, hi ha partits que tenen amics que són propietaris de grans empreses. També és possible, també és possible. No, clar. I hi ha un moment que has de decidir. Jo el que reivindico és el paper del polític a l'hora de dir, molt bé, podem pal·liar això, digueu-me d'on traiem els diners. Jo només dic això. Mira, de vegades en la política es fa el que es vol, és a dir, hi ha gent que fa el que vol i pot imposar, que és bastant excepcionalment, però hi ha vegades que sí. Normalment es fa el que es pot, i de vegades amb el temps t'adones que fins i tot potser no has fet tot allò que hauries pogut fer, perquè no has sigut prou agosarat, o no has sigut prou valent, o no has corregut prou riscos, etc. És a dir, que jo crec que la defensa de la política s'ha de fer per la complexitat mateixa de l'acció política, però també és veritat que per resoldre moltes coses, la mena de política com la fem ara, té molts defectes. Perquè és poc real. I molt poques de les virtuts. I parla més de marcar ideologia. Massa d'aparador, massa de cara al màrqueting electoral i amb poca capacitat d'incidència directa. I després caldria que féssim un debat sobre què és la política. Jo entenc que la política és aquell instrument a través del qual, en una societat complexa i amb interessos diferents, es troba el comú denominador d'aquella societat. O sigui, l'instrument... No. Jo, per mi, la política és això, un espai on un s'ha... Dic, jo no sé si tothom té la mateixa concepció de la política. Jo crec que no. No parlo pels d'aquesta taula, que potser ens podria posar d'acord, o no. Però hi ha una part molt important de gent que té responsabilitats de govern que la política no és això. La política és obeir els dictats de determinats interessos econòmics i el que fan és despenjar el telèfon i obeir el que se li diu. I això no és política, és una altra cosa. Només és gestió. A vegades sí, o dictats ideològics, que també es fa això. Ens estem apropant a 3:15 del matí i m'agradaria demanar-li a l'Antoni Segura, com a historiador, com a expert en la matèria, que ens faci quina prèvia hauríem de fer del que passarà diumenge, previsiblement, a Crimea, que és aquest referèndum sobre l'annexió o no a Rússia i tenint en compte, sobretot, com hi hem arribat o com hi han arribat, Antoni. Sí, anem a veure. El tema de Crimea és dels complicats, entre altres coses perquè fins i tot el cens electoral de Crimea, ho diré d'una altra manera perquè se m'entengui millor, la població original de Crimea és molt difícil d'establir, perquè ha passat tothom. És la zona d'entrada de quan les tribus nòmades centreasiàtiques, estic parlant de quan arriba l'indoeuropeu a Europa, és a dir, que fa milers d'anys, entren per la zona del Caspi, després baixen a buscar el mar, han passat genovesos, venecians, grecs, romans, tàtars, en fi, una colla de pobles, mongols per descomptats, perquè quan es deia el Khanat de Crimea, denominació que dura fins a la conquesta russa, és perquè durant
3 segles va governar una dinastia suposadament descendent de Genghis Khan, d'aquí allò de Khanat. Khan vol dir, bueno, rei, o, en fi, és el títol del que ostentava el poder, diguem-ne, no? Bé, dit això, i potser sorprendrà el que vaig a dir ara, jo penso que la població de Crimea té tant dret a autodeterminar-se, encara que sigui per annexionar-se després a Rússia, com qualsevol altre col·lectiu del món. Jo fa bastants anys que tinc clar que quan una comunitat que comparteix unes característiques de llengua, de cultura, de projecte, de futur, nosaltres, afortunadament, el que tenim és una identitat de projecte, no fonamentalista, de resistència. Això també aprofito per dir-ho, perquè té a veure amb les coses que està dient Madrid. En fi, lo raonable i lo democràtic és que voti. Jo amb el xoc de trens no hi crec. Millor dit, sí que hi crec quan diuen no, és que hi ha un xoc de trens amb l'estat de dret. Escolti, qualsevol xoc de tren entre valors democràtics i estat de dret, al meu entendre, i si més no a l'entendre també de l'Acord Suprema del Canadà, és favorable sempre als valors democràtics. Entre altres coses perquè l'estat de dret emana d'aquests valors democràtics. Sense democràcia no hi ha estat de dret. Les dictadures no tenen estat de dret, perquè no hi ha... I el principi de democràcia és l'elecció dels ciutadans. Dit això, també el que és una barbaritat és fer un referèndum sota les botes d'ocupació de l'exèrcit rus, que és exactament el que passarà diumenge. És a dir, primer s'han dissolt per pressió militar directament les institucions, diguem-ne, ucranianes a Crimea. Després s'ha pràcticament anul·lat l'exèrcit ucranià a Crimea, envoltant i assetjant les casernes d'aquest exèrcit. I finalment es convoca un referèndum amb una nova institució que s'ha, diguem-ne, en fi, s'ha donat unes prerrogatives que no tenia, un referèndum que suposo que en lloc de policia hi haurà soldats russos perquè no hi hagi desordre. Evidentment, això és una barbaritat. S'han tallat el senyal de televisió, s'han fet moltes coses. En aquests moments no hi ha televisió ucraïnesa a Crimea, però sí russes, amb els diaris està passant el mateix. A veure, ho dic perquè s'estan fent comparacions i després quan aprovem i suspendrem en diré una molt poc afortunades. I s'està dient que, clar, que el procés, sobretot per part del govern espanyol, que ja ha comparat això amb Crimea mil vegades. No, escolti, miri, és que hi ha una diferència que per mi és fonamental. El que dona, diguem-ne, pedigrí democràtic amb un partit o amb un actor polític no són els fins que persegueix. Els fins, en teoria, a no ser que sigui allò d'anem a eliminar no sé què, els fins tots són legítims. El que no sempre és legítim són els mitjans que s'utilitzen per aconseguir aquests fins. I aquesta és la gran diferència entre Crimea i Catalunya. No que vulguin anar-se'n a Rússia, com si es volen anar a la Patagònia, és el seu problema. I podrà ser més o menys encertada la decisió, però jo el que no els negaré mai és el dret d'expressar-la. Ara, esclar, amb condicions de llibertat i de plena democràcia. Però el diumenge tindrem allà un resultat. Sí, tindrem... No, sí, a veure, Crimea, mira, l'altre dia hi ha un article que em va sorprendre, perquè jo el coneixia com a novel·lista, però no com a analista, del Forsyth. Sí, El País, no? El País, i ho deia claríssim. Què es pot fer en Crimea? Res. Res, clar. Què vols? Que la OTAN posi les tropes a la frontera d'Ucraïna amb Rússia? Home, llavors sí que muntem un embolic, perquè al tanto les armes, com deien els avis, les carrega el diable. I diem, no, una tercera guerra mundial és impossible. Bueno, si veiem com va començar la primera, que és gairebé una anècdota, com comença la primera, doncs, en fi, a mi veure les tropes de l'OTAN a la frontera amb Rússia no em faria cap gràcia, perquè és una escalada que no sabem on pot anar a parar. El que passa, Antoni, que res del que... O sigui, impecable, vull dir que subscric 100% el que has dit. El que passa que no podem extraure'ns de la raó principal d'aquesta crisi i de com està encursetada a Europa en possibles respostes. I jo dono les dades del gas. El 30% de gas rus va per a Alemanya.
I el 66% del gas rus que importa la Unió Europea passa per Ucraïna. Vull dir que és això. Vull dir que després està tot el tema del dret democràtic, evidentment que tenen la gent de Crimea, però en el conflicte, al final, és una qüestió de tubos i de petroli que passa per dins. I són més coses. Ai, de gas, perdoneu. Putin té molt clar que hi ha unes línies vermelles. El 2008 va intervenir a Geòrgia. El motiu és el mateix. Hi ha 3 línies vermelles que, a més, diguem-ne, que vist des de la perspectiva russa té un cert sentit. És a dir, a Rússia... Clar, a Rússia li han estat dient durant 40 o 50 anys que era la segona potència al món. Els russos, em refereixo. De cop i volta arriba l'any 91, allò cau, i allò és un espectacle, diguem-ne, lamentable. Només donaré una dada per situar els que ens estan veient. Amb les estadístiques oficials de Nacions Unides, el nivell de vida de Romania i d'Espanya, de l'estat espanyol, no puc dir de Catalunya perquè no tinc el desagregat, fins a l'any de la independència de Romania era el mateix. Clar, llavors resulta que obrim la tele i veiem aquelles bombetes de 15 watts a Romania, home, que això aquí afortunadament feia temps que ho havíem oblidat. Els anys 40 o 50 potser sí. Llavors, dic això perquè efectivament el poble rus va tenir un xoc brutal, d'orgull i d'autoestima. I a més, Yeltsin, amb el seu mandat, va contribuir a que això anés a més. Yeltsin va ser el gran subhastador, i clar, Occident estava encantat de la vida en Yeltsin. Tu treia a passejar, un parell de gots ben condamentats, i ell el que vulguin. Acabo amb 30 segons. L'arrelament al poder de Putin és justament perquè intenta recuperar l'orgull rus. Diu, senyors, estem aquí. I per això necessiten les línies vermelles, que és dir, a mi Bielorússia, Ucraïna i Geòrgia no me la toquin. Ja m'han tocat prou el Caucas, l'Àsia Central, etc. Jo no vull ni la OTAN ni la Unió Europea aquí. I aquí sí que, acabo, hi ha una certa provocació de la Unió Europea, que és quan planteja l'acord d'associació immediatament amb Ucraïna. Tindrem ocasió de parlar-ne la setmana que ve. Estarem pendents, òbviament, del que passi diumenge a Crimea i serà motiu d'anàlisi, sens dubte, a la tertúlia de dilluns. I convidarem a Llibert Ferri, que és periodista que treballava en aquesta casa i que coneix molt bé també el que passa en aquella zona del món. La pregunta avui del dia era si s'hauria de debatre al Congrés i al Parlament la viabilitat econòmica de la independència. N'hem parlat, és arran d'aquestes declaracions del ministre Margallo. Doncs bé, els espectadors què hi diuen? La Carme, a Barcelona, diu que per descomptat s'hauria de debatre i s'hauria hagut de fer ja, fa temps. Diu, el problema és que en economia cadascú fa d'acord amb els seus interessos. La Teresa de Platja d'Aro opina que estaria bé que es fes, però de fet el debat ja el fan cada dia a Espanya parlant d'aquest tema. L'Ina de Sabadell diu que parlin del que vulguin, però que l'important és saber quina Espanya es vol. En Jordi de Santa Coloma de Gramenet veu amb bons ulls que es debati tant al Parlament com al Congrés, però el debat s'hauria de fer referència als 300 anys de deute històric que ha tingut Espanya amb el poble català. I afegim i sumem a aquestes opinions la de la Marina, que ens truca des de Barcelona. Marina, bon dia. Hola, Lídia, bon dia. Bon dia, vostè dirà. A veure, jo crec que sí, i ho trobo molt bé, perquè el poble, nosaltres hem d'estar informats del què, el com i el quan. O sigui, que ens ho expliquin, perfecte. Ara bé, jo també demano que hi hagi la mateixa intenció o presència informativa tant pel que fa a l'estat espanyol com que fa amb els nostres representants. O sigui, que hi hagi la mateixa intenció, saps? O la mateixa possibilitat. D'acord? Sí. Perquè es puguin contrastar les dades amb solvència informativa, perquè segurament no seran les mateixes, però que es puguin contrastar i que tant nosaltres com ells tinguéssim les mateixes possibilitats d'explicar-ho al poble. Això ho trobo genial, perquè hem de saber el què, el com i el quan. Marina, moltíssimes gràcies per les seves reflexions, que ella veia bé que això es pogués discutir, com amb més claredat millor i com amb més dades millor. Si ens posem en un debat com el que s'està convertint de les balances fiscals, no sé tampoc si ens en sortiríem. Veurem amb què acaba aquesta... Sempre vindrà el president d'Extremadura a arreglar-ho. Animar-nos. Animar-nos al cotarro. Hem d'aprovar i suspendre. Comencem per la Núria. Núria. Mira, aprovo aquest pla de blindatge de les botigues i els establiments emblemàtics de Barcelona i que ho acaba d'aprovar l'Ajuntament. Es dona un any de moratòria i m'agradaria que aquest any de moratòria no només fos per
calmar els ànims, perquè realment hi ha hagut molta reacció davant d'aquestes botigues que tenim a la ciutat de segles endarrere i que van desapareixent. Per què desapareixen? Perquè hi ha gent que paga uns lloguers molt alts i els pot pagar, i després ens queixem que hi ha uns panorames absolutament iguals d'uns tipus de botigues que més o menys són els mateixos propietaris, que són els que poden tenir molts diners per pagar-les. L'Ajuntament s'ha compromès a fer un pla, realment un règim jurídic per respondre a les possibilitats, però a mi m'agradaria que això s'ho prenguessin molt en sèrio, perquè malauradament el pes del mercat tots sabem el que és, i el pes del mercat vol dir un pes d'un lloguer gran, que és el que fa desaparèixer aquestes botigues. I no només serà Ciutat Vella i la part vella de la ciutat, sinó que se'n va també fins a se'n va als barris de Sant Andreu, Horta, Sant Martí i Gràcia. Vull dir que no, de vegades només mirem la ciutat amb un prisma molt petit i això s'estén a la ciutat. N'hi ha per tot arreu. Joan Manel. Bé, jo suspenc l'externalització dels serveis comercials d'aquesta casa, que aquests dies està completant el procés. Hi va haver una votació també al respecte ahir mateix al Parlament. Realment no justifica de cap manera la conveniència d'aquesta externalització. És absolutament improcedent. No hi ha cap garantia en les clàusules del concurs que asseguri el benefici per l'empresa pública i significa dipositar en mans d'una altra empresa privada, en qualsevol de les hipòtesis d'una dimensió molt menor, de menys experiència, de menor volum de captació de clients que no pas aquesta, i per tant, des d'un punt de vista de la lògica econòmica estricta, no té ni cap ni peus. De manera que s'haurien de donar les explicacions polítiques necessàries per justificar una mesura d'aquesta mena que em sembla que va en contra de l'interès general i en contra de la bona salut d'aquesta empresa pública. Que coneixes bé. Coneixo prou bé, sí. Gràcies, Joan Manel. Jordi. Bé, una mica de reflexió sobre aquestes inversions que s'estan produint aquesta setmana, aquestes notícies inversores, exemplificades especialment amb el tema de Ferrari Land a PortAventura, però després amb H&M, amb Amazon, també amb la iniciativa de Barcelona World, que sembla que també comença a desencallar-se, amb el Premi a la Capital de la Innovació per Barcelona, una mica per reivindicar que tot això són mèrits de persones molt individuals i d'empresaris i de gent anònima i de ciutadans i d'un seguit de persones que ja han apostat molt en aquest tema i amb un gruix econòmic que existeix al país i amb una zona econòmica i amb unes condicions de competitivitat prou importants, però vull apuntar aquí que per malgrat que la política a vegades sigui desastrosa i els polítics encara no en sàpiguen prou, en aquests casos la intervenció política ha estat clau. I una mica per donar una mica de llum d'esperança i dir, escolta, la política a vegades s'equivoca i a vegades l'encerta. I en aquests casos que hem conegut aquesta setmana d'inversions importants a Catalunya, penso que la política hi ha jugat de forma protagonista i s'ha d'aplaudir, com a mínim per posar en dubte que realment la política no funciona mai, que és una cantarella que escoltem massa i que hauríem de començar a discutir fortament. Queda dit. Màrius. Jo m'adhereixo al Tresserras, ja sé que l'aprovat és individual, però m'ha agradat el que ha dit i, si m'ho permet ell, m'hi adhereixo. I jo, en aquest cas, el que volia era aprovar a la gala dels Premis Enderroc, que es va fer ahir al Teatre Municipal de Girona, perquè jo crec que és una mostra del dinamisme que viu la cultura al nostre país i, especialment, el dinamisme que viu el programa musical català, i jo crec que en aquest context que vivim crec que hem d'aplaudir i que hem d'aprovar totes aquelles explosions de creativitat que es viuen a casa nostra. De bona salut creativa. Antoni. Sí, jo una mica com el Màrius, començo per adherir-me al que ha dit el Joan Manel, i també el que deia la Núria, només que jo faria una observació molt breu, que fos retroactiva, perquè les dues botigues de joguines que jo feia servir de petit ja han desaparegut. Sí, hi ha temps. La més recent a la plaça del Pi fa 4 dies. Un Porteros. Sí. Dit això, jo suspenc a Vitali Shurkin, es diu així? Vitali, sempre li poso l'accent malament, que és l'ambaixador rus al Consell de Seguretat de Nacions Unides, perquè justament és el que ahir va fer aquesta comparació que el govern espanyol també està utilitzant. Ha dit, escolti'm, si el que anem a fer, o el que es va fer a Crimea és molt normal, és el que fan els països civilitzats. Va citar, si no recordo malament, Quebec, va citar Escòcia, va citar Catalunya. És el que han fet o faran. Sí, Puerto Rico. Jo crec que va agafar la llista de consultes i referèndums. Sí, va fer, li haurien preparat la xuleta de consultes i referèndum i els va dir tots.
home, jo li agraeixo d'una banda que dongui per fet que hi haurà referèndum a Catalunya, però de l'altra, el que no puc admetre, per les raons que deia abans, és la comparació entre Catalunya i Crimea, perquè aquí tot s'ha fet sempre per vies pacífiques i democràtiques, i allà s'està fent sota una situació, com a mínim, de pressió militar. Però tot és estrany allà perquè el cop d'estat contra Yanukovych no deixa de ser un cop d'estat i ha estat beneït per tots, inclús la Unió Europea. Que això és una cosa que haurem de parlar algun dia. Sí, és un cop d'estat que algun dia podem parlar... Encara que li diguin revolució, però és un cop d'estat. Deixem de fer un cop d'estat tertulià i acabar-ho aquí. Perquè són les 11 i 1. Tu manes. Todo fa solo. Són les 11 i 1 minuts. Gràcies un dia més per acompanyar-nos amb les vostres reflexions.